les manifestacions que s'han fet en relació al manteniment de les inversions des del primer dia, nosaltres sabem que són declaracions de bones intencions, bones voluntats, no enganyarem a la gent se li ha de dir la veritat, i els governants saben perfectament que en aquests moments dir que estan garantides les inversions doncs està molt bé, genera molta tranquil·litat, però a nosaltres doncs, ens genera sobretot l'obligació de treballar perquè això sigui així. I és amb aquest camí, amb el camí doncs, que avui hem tingut la reunió i que d'aquí a els propers dies doncs, continuarem treballant dia darrere dia perquè som plenament conscients de que les inversions es mantindran en la mida en què el grup funcioni, en la mida en què doncs, el consumidor quan hagi de triar cotxe doncs, mantingui la fidelitat que tenia en la seva marca, torna a dir en la seva marca, no estic dient en una marca, dic en la seva marca, i per tant doncs, que es puguin mantenir les expectatives que teníem. Sí, Volkswagen está muy callada, Volkswagen no está ni ha contradicho ni ha verificado la palabra del ministro, pero en cualquier caso, lo que sí le hemos venido a decir hoy al presidente Mas es de que participen y que tengamos la tranquilidad que nuestro gobierno de Cataluña va a estar al lado del sector de la automoción, en defensa del sector de la automoción, pero también en defensa de los clientes afectados por esta crisis de Volkswagen. M'estranya que aquest problema hagi aparegut en el moment en què el grup Volkswagen s'havia convertit aquest any en el primer productor mundial, per primera vegada en la història. No, només dic que m'estranya, que ho trobo molt casual. El greu error de Volkswagen, del qual Seat n'és una víctima, un greu damnificat, impacta en els seus treballadors, acompanyarem a tots els treballadors i els sindicats de la Seat, impacta en els clients i els acompanyarem des d'una perspectiva de drets de consum i de tota la reparació que el grup Volkswagen ja ha començat a posar en marxa i que haurà de ser el més exigent i el més ràpid possible. Impacta en els proveïdors, centenars, milers d'indústries a Catalunya que són proveïdors de SEAT i que com a conseqüència les seves comandes es poden veure repercutides per les alteracions que SEAT hagi d'anar posant en joc en els propers dies, properes setmanes. Impacta en una important xarxa comercial de concessionaris i també estem treballant amb ells.